La Berta Roca és una noia de 20 anys, mataronina, i que és una noia molt normal i molt corrent que un dia va decidir fer vídeos amb 11 anys a YouTube i després a TikTok, que jo me'n recordo que feia vídeos a YouTube, però era una cosa molt que ho feia realment per amor a l'arte i perquè m'agradava molt i no pensava en seguidors o no, i crec que vaig arribar en el seu moment com a 100.000 seguidors a YouTube, però no era res seriós, realment no era res en aquell moment. Llavors vaig començar a fer coses en català, i és el que passa quan fas coses en català, que és que hi ha tan poca gent que quan destaques tothom et vol i jo crec que sempre ho he portat a dins, sempre he volgut explicar coses a la gent i és això, vaig seguir-ho fent fins que un dia em va agafar Adolescents.cat i gràcies a Adolescents.cat, que em va donar molta visibilitat, doncs m'ha començat a seguir més gent. Un dia vaig entrar a TikTok i jo seguia fent coses en castellà, però és que era com molt inconscient, jo feia coses en castellà, doncs vaig obrir TikTok i també en castellà. I em va sortir un vídeo d'en Long Li Chue, que en aquell moment ens seguien mútuament però sin más, i vaig pensar, hòstia, però sí que té seguidors, jo crec que en aquell moment devia tenir com 70.000 seguidors, i vaig dir, doncs jo també vaig fer alguna cosa en català. És broma que ningú està fent vídeos en català i se't fa viral el primer vídeo? És molt addictiu, és molt guai fer-te viral i més en català. I vaig dir, va, seguim fent coses en català. I a partir d'aquell moment doncs, va ser pels dos motius. Primer perquè és la meva llengua, segon perquè funcionava molt bé. Jo veig a nenes que em diuen faig vídeos en català gràcies a tu, no sé què, i és supermaco, però sé que serà difícil. Que és un programa que es fa de dilluns a dijous de 9 a 11 amb la Xènia Casado, que és una grandíssima professional, i nosaltres volíem parlar de tot, començant, sempre fem com una secció de notícies perquè la gent sàpiga 4 coses que han passat, i després parlem de tot, coses banals, safareig musical. També fem una part de crida que els oients ens poden enviar coses que ells els hi passi, que ells sentin, nosaltres responem, i és un programa molt de tu a tu, com tu has dit. Jo m'he trobat amb molta gent gran, de les que nosaltres diríem boomers, que em venen a dir a mi com haig de fer els vídeos. Un dia, de fet, me'n recordo que estàvem amb la Juliana en una taula rodona i un senyor del públic ens va començar a dir que realment el que fèiem no era accessible per tothom perquè ell a vegades no ho entenia. I és el que a nosaltres ens costa entendre com a joves, és que el contingut que fem moltes vegades no va dirigit a tu, persona de 60 anys, és que no ho has d'entendre tu, ho entén les persones que em segueixen a mi i punt, hi ha contingut per tu. El que faig em sap greu si t'ofèn el meu humor imitant a un profe, però és que no l'has d'entendre tampoc. Al final els joves hem d'estar allà perquè també representem una part molt gran de la societat catalana i també tenim moltes coses interessants a dir, també tenim moltes coses que igual no són tan interessants, és que no cal ni que sigui interessant, que arriben a molta gent i que per a aquesta gent signifiquen moltes coses. Aleshores crec que és un avenç enorme, crec que és una oportunitat supermaca. Em fa molta ràbia la gent que diu que la ràdio és per gent gran, però sí que és cert que els joves es pensen això i molts joves ho pensen. Aleshores vam decidir apostar per un contingut transmèdia que té moltíssima força a TikTok i moltíssima força a Instagram i sobretot a Spotify. Jo crec que la ràdio és supermaca, que si no ens escolten en directe està bé, perquè ho poden recuperar després, però que hi ha moltes coses guais a la ràdio, tio, i també està bé, saps?